La pujada de l'atur a Catalunya principalment és producte de que estem en fases diferents, i especialment la província de Barcelona. De les 15.000 persones que han entrat a l'atur, 14.000 són de la província de Barcelona, per tant és en funció de la fase on estàs, va recuperant l'activitat econòmica. Al mateix temps, denunciar que moltes d'aquestes persones no haurien d'estar a l'atur. Tenim els ERTOs, tenim la cobertura dels ERTOs, que ha de fer que no s'acomiadi, sinó que la gent vagi a l'ERTO. Per tant, denunciar les empreses que encara estan fent un abús de la contractació i especialment del contracte temporal. I finalment, el que creiem és que davant de la situació econòmica, davant del procés de tornada a l'activitat econòmica que hi està havent, es fa imprescindible la renovació de la cobertura dels ERTOs. Si no, per desgràcia, les dades de l'atur a Catalunya encara serien molt i molt més altes.